La crisi sanitària en la que ens trobem immersos està posant en valor els materials tèxtils avançats, molts dels quals es fabriquen a Catalunya. Ens hem transformat i actualment estem fent mascaretes de protecció. Per què? Doncs perquè l'emergència sanitària, social i econòmica ens va fer veure la necessitat d'adaptar-nos al canvi i de mirar d'aportar el nostre petit gra de sorra per solucionar l'emergència actual. Les principals traves que ens hem trobat han estat de caire de barreres administratives en el sentit de que el procés d'homologació d'aquestes mascaretes, els assajos, les certificacions han estat llargs i sovint no tan fàcils com ens hauria agradat. Per la resta hem trobat molt bona predisposició per part dels nostres proveïdors per ajudar-nos a tot el procés. Esperem que amb la nostra aportació podem superar aquesta pandèmia el més aviat possible. Els socis de l'AEI Tèxtils, el clúster català que aglutina les empreses i organitzacions que treballen pel sector, han estat capaços de posar-se a l'alçada de les circumstàncies en aquests moments tan complicats i implicar-se per donar resposta a les necessitats del sector sanitari. El clúster és una eina que contribueix a reforçar la competitivitat de les empreses que en formen part. L'AEI Tèxtils treballa per acompanyar els seus socis, especialment en els moments en què han de fer front a nous reptes.